bocaradio.org. Bona tarda a totes i tots. Estem aquí en directe a l'espai de Torre Jussana de la Fira d'Entitats que es fa cada any per la Mercè, en aquesta hora de programa que tindrem en rigorós directe amb la gent aquí davant, que estem molt contents d'apropar-nos tant a la gent, amb un programa que farem els companys i les companyes de Boca Ràdio durant tota aquesta hora, i aquest programa doncs, que el farem acompanyat del David. Bona tarda, David. Molt bona tarda, Oriol, què tal? Doncs aquí, amb moltes ganes de viure l'experiència que escoltarem amb tota aquesta gent de les entitats que aniran passant per aquí per parlar d'aquesta capitalitat europea del voluntariat que tenim a Barcelona, no? Jo encantat, perquè normalment estem en una peixera, els locutors de ràdio, Exacte. Estem tancats, menys els famosos que agafen llocs i tal, però nosaltres avui estem com si fossin jo què sé, Sergi Mas i aquesta penya. Sortint al carrer, apropant-nos a la gent que ens agrada, no? Fent que la ràdio entri a la vida de la gent i que la gent que passeja per aquí doncs, també ens pugui escoltar i dir-li que existim, que Boca Ràdio és una de les poques ràdios associatives que tenim a la ciutat i que és una oportunitat escoltar aquesta emissora. I parlant d'associacions, és a dir, de voluntariat, com deies, aquest any 2014 Barcelona ha estat nomenada Capital Europea del Voluntariat com reconeixement de la seva tasca. Quina tasca? Doncs que a Barcelona té milers de persones voluntàries que ajuden a donar resposta als problemes i les necessitats de la nostra societat a través d'entitats no lucratives. Això que he llegit és del tríptic que molt amablement l'Ajuntament de Barcelona va repartint per informar d'aquest fet. I en aquesta hora de ràdio, com hem dit, aniran passant diferents entitats que treballen en voluntariat i parlarem amb gent que ens expliquin quina tasca fan i les seves experiències en aquest voluntariat. I per començar, doncs, la primera entitat que passava per aquí es diu ACATI, Associació Catalana per la Integració d'Homosexuals, Bisexuals i Transsexuals Immigrants. I per parlar d'aquesta entitat tenim en Rodrigo Arané amb nosaltres. Bona tarda, Rodrigo. Buenas tardes. Explica'ns una mica com treballeu vosaltres. Bueno, nuestra perspectiva surge de la interculturalidad, que quiere decir el encuentro de personas de diferentes culturas, pero culturas que pueden ser, por ejemplo, cuando hablamos hombres y mujeres, hablamos desde dos puntos de vista diferentes, y el generar puentes entre los dos es interculturalidad ya. Nosotros hablamos desde el origen cultural, por ejemplo, diverso, gente que viene de Latinoamérica, de África o de otros sitios, y también desde el punto de vista de la diversidad cultural interna de la ciudad. En aquest sentit, yo estaba mirando vuestra página web ahora y veía una frase que me ha gustado mucho, dice: hacer un salto cualitativo en la ayuda al movimiento LGTB y centralizarse en esa realidad que es las personas LGTB, que además son inmigrantes. Esto es importante porque de repente hay como un tratado más, en catalán sería acurat, ¿no? Como más focalizado. ¿Cómo es esto? ¿De qué nace la idea? El problema que tenemos es que en general cuando la gente en general piensa del inmigrante, piensa en un hombre o en una mujer heterosexual de algún país de Latinoamérica o de Marruecos o algún otro, con unas ciertas categorías y características, pero nunca piensa que va a ser gay, que va a ser lesbiana o que va a ser transexual. Inclusive piensa que pueden ser musulmanes, pero que no, que tienen otras religiones diferentes. Por lo tanto, yo creo que el mostrar la realidad más puntual y el mostrar la realidad LGBT en la inmigración es uno de los elementos de visibilidad de la diversidad social que nos permite ser más ricos cada vez. I com trenqueu aquests tròpics que té la gent d'aquí de casa nostra respecte als vostres col·lectius? Bueno, nosotros empezamos a trabajar esa ruptura de tópicos con una herramienta que se llama Biblioteca Viviente. Es una herramienta que surge en Dinamarca en base a unos altercados que hubieron con gente migrada y LGBT. Y lo que ayuda es, a través de personas que representan estereotipos, mostrar a la gente que son tan personas como cualquier otra. Es ponerlas en contacto para que puedan preguntar cualquier cosa, cualquier elemento que desconozcan de esas personas. ¿Ya? Creemos que el desconocimiento hace que haya discriminación. Vosaltres com a entitat també col·laboreu amb altres entitats per fer treball aquí, per teixir complicitats? Nosotros desde el principio entendemos que nuestro trabajo no es nada si no colaboramos con otras entidades. Por eso formamos parte de muchas charchas, redes,
consejos, federaciones, e inclusive no solo a nivel local, sino también a nivel regional e incluso a nivel estatal, también a nivel europeo e incluso mundial. O sea, nos interesa mucho el poder generar sinergias con otros para poder conseguir objetivos comunes. ¿Cuáles son esos objetivos? ¿Qué ayudas reales o qué protocolos de servicio ofrecéis a...? Lo que pasa es que ayuda, podemos diferenciar entre la ayuda concreta y directa, que podríamos definir como servicios en general que da la asociación, que van desde el acompañamiento a la orientación e información, también relacionados con la orientación psicológica, orientación legal, también cursos de idiomas que pueden ser desde catalán, castellano, algunos otros que pueden ser complementarios a la formación de cualquier persona, como pueden ser inglés, francés, italiano, e incluso alemán o ruso, porque en el caso de nuestra ciudad el tema turístico también es importante para tu formación y trabajo. Otros temas relacionados como puede ser sensibilización a nivel de la ciudad en temas diversos, como pueden ser el tema religioso y el tema LGBT, o el tema relacionados con la Gent Gran y la diversidad también. O sea que es realmente íntegro, o sea, no es una cosa muy concreta, sino que hay un apoyo a toda la faceta de lo que es la persona. Es interesante. Yo creo que, utilizando una palabra que no me gusta nada porque invisibiliza muchas cosas, que es la transversalidad, ¿sí? Hace que nosotros en nuestra tarea atravesemos todos los campos. Pero claro, ¿eso qué nos hace hacer? Que estemos en contacto con muchísima gente que claro, que no es gay, que no es inmigrante, y por lo tanto eso nos hace enriquecer nuestra labor cada vez más. Supongo que también eso complica un poco más la tarea, ¿no? Al abarcar tanto campo, tener que tratar con tantas entidades y hacer tanto, también les puede complicar un poco al trabajo. Bueno, puede complicar la hora de hacer trabajos conjuntos porque requiere mucho tiempo y requiere mucha paciencia, pero lo hace más fácil porque tienes otros aliados en el camino, porque tienes otros recursos que tú no habías explorado y que te sirven, y eso tiene que ver con el voluntariado, porque gente que le interesa un elemento puntual te ayuda en esa tarea, ya no te ayuda en todas las tareas, te ayuda en cosas puntuales que les interesan. En ese sentido vemos que, bueno, nos contaba Off-Air que están desde 2003 trabajando en todo esto también. Has vivido las vacas gordas, ¿no? Ese 2006-2007 donde se supone que había dinero para todo, y las supuestas vacas flacas, que es donde supuestamente estamos. Quiero preguntarte, ¿el nivel de asociados, de trabajo, ha bajado, ha subido? ¿Cómo ha influido eso? Primero, la primera introducción que haces, para nosotros nunca ha habido vacas gordas. Nunca ha habido vacas gordas. Y creemos que con el trabajo se ha ido dificultando la posibilidad de acceder a recursos más amplios, pero se ha incrementado la posibilidad de hacer proyectos variados. O sea, en este momento tenemos 14 proyectos en funcionamiento. Eso es increíble, pero con unos recursos que claramente son muy pequeños. Eso lo aprendimos en Latinoamérica, en África, a funcionar con muy pocos recursos para hacer cosas grandes. Claro, eso se aprende y se puede importar y se puede utilizar. Claro, lo que decías tú, si ha crecido o no ha crecido las personas que están con ACATI. Yo creo que cada vez han ido aumentando y han ido siendo cada vez más variadas. En un primer inicio teníamos mucha gente que venía de Latinoamérica y eran las personas, y bueno, de Europa también, que eran las personas que estaban en contacto con nosotros más directamente, no tenían tanto miedo a poder tener visibilidad, pero con el tiempo empezaron a aparecer otras personas de Europa del Este, personas del norte de África, asiáticos, todos esos elementos muestran el avance de la asociación en tanto a reconocimiento social y por otro lado en tanto a que la gente también se siente más cómoda en un ambiente diverso. Rodrigo, hem dit al principi del programa que estem a la capital europea del voluntariat. Avui parlarem de voluntariat i ens agradaria que expliquessis una mica més a nivell personal què és per tu el voluntariat i ser voluntari, aportar part del teu temps en algú altruista. Hay un viejo dicho que dice que para cambiar el mundo hay que empezar por uno. Yo creo que una de las formas de empezar por uno
es irse conociendo a través del voluntariado. Es ir regalando tu tiempo para que otros te conozcan y tú conozcas a esos otros. Y en el conocimiento mutuo hay un reconocimiento que es el que te cambia i el que produce canvi en la societat. Què li diries a una persona que diu que això del voluntariat no serveix per res i que prefereix fer altres coses que no siguin voluntariat? Què li diries a una persona que no creu en això del voluntariat i que diu que si no és remunerat que ell no es mou del sofà de casa? A una persona que quiere hacer voluntariado, lo que le diría es primero, encuentra elementos que tú puedas ofrecer, no elementos que te falten, porque hay mucha gente que busca elementos como por ejemplo, estoy muy solo, necesito compañía, voy a hacer un voluntariado. No, yo creo que tienes que ofrecer algo que tú puedas ofrecer, que tú tengas en abundancia para que los otros disfruten de ello. En ese sentido es muy importante eso. Ara ve algú que ens pot estar escoltant per aquí o que ens està escoltant de més la ràdio i diu, va, doncs, tinc ganes de fer voluntariat i vull conèixer a la gent de Cati. Com us poden trobar i què li podríeu oferir a aquella persona per col·laborar amb vosaltres? Bueno, en principio nos pueden encontrar desde Facebook. Tenemos un Facebook que es Asociación Acati. Tenemos también un Twitter que es Acati. Acati es A-C-A-T-H-I. Sí, que al pronunciarlo al principio, Uriel, yo pensaba, a ver si es Acaci o algo así. A ver si nos viene una tal Cati también. Sí, exacto. Claro, claro. Sí, sí. Y claro, tenemos una oficina en el Centro Cívico Bon Pastor, que es donde, digamos, también nos pueden encontrar cada día. ¿Ya? Molt bé, doncs recordem, hem parlat amb Acati, Associació Catalana per la Integració d'Homosexuals, Bisexuals i Transsexuals Immigrants. Hem parlat de la seva tasca i mentre els següents participants s'aproximen a la taula, doncs acabarem una mica més de promoció. Teniu alguna activitat planejada d'aquí poc, alguna cosa que hagueu de fer? Bueno, mira, tanto así como después de la Merced, en octubre, está la trobada de entitats del Consell d'Immigració. Nosotros en esa trobada tenemos una biblioteca viviente grande en donde tenemos bastante gente que representa estos estereotipos que decían al inicio. Por otro lado, tenemos actividades que hacemos como son más lúdicas, como pueden ser la Lotería Mexicana o alguna acción sobre la evaluación de servicios en la ciudad, etcétera. Por lo tanto, invitamos a todo el mundo que nos quiera conocer a acercarse al Mall de la Barceloneta en la segundo domingo de octubre, que estarà la trobada d'entitats del Consell d'Immigració. Doncs moltes gràcies, Rodrigo, per estar avui aquí amb nosaltres, aquí a Boca Ràdio en directe des de l'Espai Jove de Torre Josana, la mostra d'entitats de la Mercè. Moltes gràcies per la tasca que feu per la societat i molta energia i molta força per seguir endavant. Moltes gràcies a vosaltres. I ara, un cop acabat amb el Rodrigo Araneda d'Acati, tenim amb nosaltres el David Fernández de Càmeres i Acció. Exacte. Un projecte sorgit d'un institut, si no vaig errat. Bueno, sí, vaig errat. Vaig errat. Sí. M'he equivocat de... No, bueno, aquest projecte sorgeix veníem de la tele.cat, sí. Som jo i una companya, la companya és comunicadora social i periodista, i jo soc sociòleg i integrador social, i estàvem a la tele.cat, que és una tele autogestionada de Gràcia, que havíem estat en Boca Ràdio també, en alguna entrevista, i res, d'aquí doncs, treballant allà vam veure també la necessitat de portar això doncs, cap a un camp més social i més d'intervenció amb diferents col·lectius, no? Bàsicament el que fem és tallers audiovisuals i periodístics com a via d'expressió i com a forma de transformació social. El que fem és els hi donem una petita formació tècnica sobre com funcionen les càmeres, com funciona el so, la llum, etc. I a partir d'aquí són ells els que creen el projecte audiovisual que hagin escollit. Treballem tant amb joves, amb immigrants, amb diversitat funcional, amb salut mental, gent sense llar i gent gran. I a banda doncs, també tenim altres projectes com el de webdocumental i gènere, on doncs, toquem problemàtiques com el de la violència de gènere amb dones i estem
en ello. Suposo que per fer tota aquesta tasca també doncs, treballeu amb altres entitats o xarxes d'entitats, no? Sí, exacte. Bueno, els inicis han estat difícils també perquè fa un anyet i mig que vam començar i no és un moment fàcil, però bueno, sí, hem anat obrint-nos a poc entre centres cívics, casal de joves, entitats petites que ja doncs, per la feina que teníem ja ens coneixíem i ens van fer el favor, com per exemple Ràtio, de donar-nos l'oportunitat de fer un taller per visibilitzar la feina que fèiem, i a partir d'allà doncs, ara sí que ja ens hem extès i bueno, ens supera una mica i tot el volum de feina, però bueno, no ens traiem tampoc la soga del coll, no? Deies que eren 2 persones que vau iniciar el tema. Quants sou ara? Ara, a veure, a banda de nosaltres dos, que som els que treballem a diari i hem deixat els treballs que teníem per centrar-nos en això, doncs tenim un volum de 5-6 persones que ens ajuden a portar els tallers a terme també. Està molt bé. Quin tipus de voluntariat, o si hi ha gent que us vol ajudar, que vol aportar, què pot fer? Bueno, primer que tot doncs, ens poden escriure un mail dient a veure mirar-se la web, no? cameresiacció.org, i després on ell vegi o ella vegi que pot participar, doncs enviar-nos un mail a info@cameresiacció.org i doncs veure on la podem encabir. No? Fins ara no teníem voluntaris, aquí s'ha donat la situació que s'ha costat molta gent preguntant com podia participar i com podia fer de voluntari i ens ho estem plantejant. Sí, que demà sereu 20 o 30. No, això és exponencial. No sé, però era una cosa de dir, ostres, tenim molta feina, no donem a l'abast i sí, i tampoc tenim un duro, doncs anem a veure com poder sumar forces. No? D'això es tracta, de fer coses que un vol sabent que no rebrà un duro però que a un li omplen. Com és per tu aquest voluntariat? Què treus de personal? A veure, clar, el cas és que nosaltres més que un voluntariat era un activisme el que fèiem a la tele.cat, però venim de l'escola d'estar 3 anys fent feina i treballant per enriquir-te tu i això és el que ens ha donat l'oportunitat de crear Càmeres i Acció, no? Aleshores, com que tampoc una cosa i l'altra no és el mateix, la tele i Càmeres i Acció, Càmeres i Acció sí que tenia aquesta possibilitat de poder doncs, tindre un intercanvi de moneda per lucrar-te una mica per poder viure, no? Sí. I aquí està la cosa, a la tele és un altre mode de funcionament, els diners s'inverteixen pel projecte exclusivament i aquí doncs sí que intentem a la llarga doncs, poder mantindre'ns una mica, no? Si teniu vies de finançament... Arribar a poder pagar el lloguer de pis i comprar les 4 coses. Però perquè en projecte Càmeres i Acció teniu vies de finançament per presentar endavant? Sí, però bueno, el que fem bàsicament, a part dels tallers, que sí que ens paguen alguna cosa, doncs a nivell de Ajuntament també estem al casal de joves, bueno, a poc, i entitats fem produccions, petites produccions, que és l'única cosa que nosaltres gravem com a professionals, per dir-ho d'una manera, però sempre amb la condició doncs, que aquestes entitats siguin de caire social i treballin també amb uns mateixos objectius, bàsicament. No? És a dir, si aquí hi ha alguna entitat que li interessi fer algun projecte audiovisual per promocionar-se o per retransmetre un acte que facin això, vosaltres podeu fer-ho dur a terme, a més amb un retorn social de tot el que aportin ells. Sí, ara per exemple estem col·laborant molt amb Sarau, amb Fil a l'Agulla, resolució de conflictes, i amb aquesta gent doncs, sí que els hem fet una producció. La nostra idea per això és que la gent es llanci també i seria doncs, ensenyar a gent d'aquella associació a utilitzar el vídeo i que ja no els hi calgués mai més amb una productora, que tingués les persones que fossin capaces de fer-li un vídeo, no? I aquí estem, també és una altra de les coses que oferim. Teniu pàgina web, correu electrònic, xarxes socials també hi sou? Sí, estem a Twitter, @Càmeres i Acció, el mail, com he dit abans, info@Càmeres i Acció, i la web cameresiacció.org. Ostres, per fer vídeos promocionals de puta mare, no? Sí. Ja què fem avui, que no tenim res? Fem un vídeo promocional de Càmeres i Acció. No, està bé. Tot fàcil. Nosaltres fem falques, no podem fer una altra cosa que falques radiofòniques, que fem moltes. Bueno. Alguna cosa més que vulguis comentar, afegir? Hi ha un documental que vam fer que és Rap en la Trajana, un docu fet al barri de la Mina, i ara doncs, estem treballant amb un altre que és Retrat sense sostre, que aviat es donarà a conèixer, encara no s'ha fet la difusió, però si voleu anar a veure la web és retratsensesostre.org. Molt bé, doncs animem a tothom a participar i a veure aquest documental que heu fet. Molt bé. Segur que és molt interessant i moltíssimes gràcies per haver vingut aquí. Gràcies a vosaltres, que vagi bé. Adéu. Boca Ràdio per internet.
bocaradio.org. Doncs seguim aquí en directe des de l'espai de Torre Josana, a la mostra de fires d'entitats de la Mercè d'aquest any 2014. Ja portem tant sentir aquí i molt agraïts de l'oferiment de Torre Josana d'estar aquí fent ràdio associativa des del carrer amb la gent aquí davant escoltant-nos i mirant-nos, i amb moltes ganes de seguir informant de les entitats que estan passant avui aquí per al nostre estudi. Seguim endavant i ara tenim a Barcelona Actua, tenim a la Mercè Hernández amb nosaltres. Bona tarda, Mercè. Hola, bona tarda. Explica'ns una mica com treballeu i quin objectius té la vostra entitat. Doncs mira, Barcelona Actua és la xarxa social solidària de Barcelona i el el funcionament i com es va iniciar és una plataforma virtual que l'objectiu més important i general és oferir oportunitats per a totes les persones. Vol dir que en un moment determinat un pot tenir alguna cosa a oferir i en un moment determinat aquesta mateixa persona pot necessitar algun ajut. I el que es fa és això. Tenim un àgora, que seria com un espai virtual que podríem fer la similitud a la plaça del poble, on tothom ens reunim i allà un ofereix, l'altra persona demana, i això va començar així. Vam estar durant un temps fent aquesta activitat més virtual, però sí que de seguida ens vam donar compte que ens feia falta tenir una activitat més presencial. Actualment estem presents en diversos barris de Barcelona i fem activitats presencials cada dia de la setmana. Aquestes activitats van dirigides algunes a col·lectius que podríem dir que tenen una mancança en algun aspecte, però d'altres són per persones que no tenim una necessitat de primera base, sinó que, per exemple, es fan trobades per practicar l'anglès. Llavors, tot són activitats gratuïtes, de manera que si jo participo en aquest Breakfast in English no he de portar res, no he de pagar cap professor, sinó que ens reunim i intentem passar una estona parlant en anglès. Francès també. Després hi ha persones que el que fan és aportar els seus coneixements. Per exemple, una persona va estar fent durant un temps un petit taller d'aprenentatge de llengua de signes catalana. O sigui, tots aquests coneixements que nosaltres tenim i que diem, ja els tinc, i què faig amb això? Me'ls guardo per mi? Aquesta àgora, és com un consell de savis constant que tens per allà? Sí, de savis sí, perquè tot el que s'exposa allà, encara que no sigui una saviesa intel·lectual d'aquesta pròpia, però sí que és una habilitat, una experiència, algo que tu tens a aportar a la resta i que no ho vols quedar-t'ho per tu. Quin tipus de projecte podria ser més complicat per Barcelona Actua? Alguna cosa que diguis, ostres, això ens costaria d'assessorar o ens costaria de... Sí, mira, tenim una dificultat en aquests moments i que ens estem posant a sobre. Nosaltres fem cada 15 dies un recapte d'aliments per entregar sobretot producte fresc, verdura, carn, embotits, coses d'aquestes, per entregar a famílies de Gràcia els dilluns. Llavors tenim un problema de logística, sobretot de transport. O sigui, sempre el bo que té Barcelona Actua és que patim molt, però al final no sabem com, bomba, surt l'àngel màgic. Això són les ganes de fer coses. Sí. Per sort, jo dic que estem en una ciutat, Barcelona, que tenim, les persones que hi vivim, tenim una ànima molt solidària i pel moment que ens està tocant, jo crec que aquesta ànima solidària està aflorant cada segon del nostre temps. Que trobes aquesta tradició cooperativista, oi, a Barcelona? Jo crec que es troba. Sí, jo crec que és una ciutat que es dona molt això, on de vegades surt aquest dilema, de que coses que haurien d'assumir l'administració potser l'està assumint el propi ciutadà o ciutadana i que això ho hem de fer o no hem de fer. Si no ho fem, ningú no ho farà. Què passaria? Aleshores crec que s'ha d'actuar, per això Barcelona s'ha d'actuar, no podem estar pendent que les administracions que fan el que poden i a vegades podrien fer més però no ho fan, esperar que ho facin. No, hem d'actuar, hi ha unes necessitats, s'han de cobrir i hem de tirar endavant. Ja dic,
el problema que tenim més dificultats és aquest, trobar persones que tinguin cotxe i que d'una manera solidària puguin fer aquesta recollida d'aliments d'un mercat i portar-les dilluns a Gràcia. Bueno, ens hi posarem, segur que ens en sortim, segur. Si algú vol participar, col·laborar amb vosaltres, com us pot trobar? Sí, si algú vol participar s'ha de posar al web www.barcelonaactua amb una sola A al mig, no Barcelona i Actua, sinó Barcelona Actua amb una sola A.org, donar-se d'alta, crear-se un perfil que és molt senzill d'omplir, perquè també crear-se el perfil generarà més oportunitats per a aquesta persona, i ja està, i diem que vol participar, i mirar les... El bo és que no et compromets, si tu et compromets a anar els divendres a una activitat, no són tots els divendres, sinó que cada setmana tens la possibilitat d'anar actualitzant la teva disponibilitat, la teva solidaritat. Vindrà a ser com una mica també una borsa de temps, no? Suposo que la gent ofereix coses, activitats, i després també pot participar en Sí, però aquí no tenim en compte quant temps tu hi ofereixes, o sigui, no és allò que diguis jo hi he oferit 10 hores i les tinc pendents per si de cas em fan falta, no. Jo faig això... És altruisme més directe. Sí, nosaltres entenem que la solidaritat ha de ser horitzontal, perquè jo avui estic en aquest cantó, però demà puc estar en aquest, o d'aquí un rato puc estar en aquest. Per tant, és igual, jo ho he ferit, no vull res a canvi. Mercè, què és per tu el voluntariat? Doncs el que una miqueta ara estava dient, jo crec que des de ben petitona he estat envoltada d'acció voluntària, i en aquest moment entenc això, que la voluntariat ha de ser una acció solidària, de pensar això, de que hi ha gent que en un moment determinat jo la puc ajudar, però també m'estan ajudant a mi. De fet, jo a Barcelona Actua vaig entrar donant ajuda, i el que estic rebent actualment també és molt gran. Per tant, el voluntariat és això, és una ajuda mútua entre veïns. Era la primera experiència voluntariat que tenies o ja havies fet abans? No, jo ja et dic, des de ben petita crec que he estat fent acció solidària perquè va innat, no? Però sí que és veritat que durant un temps de la teva vida tens família, es transforma una miqueta i deixes de fer-ho perquè tens altres coses a fer, i arrel d'una crisi de feina, que jo vaig estar durant un temps en una situació d'ERO a la meva entitat, doncs vaig conèixer Barcelona Actua i penso que és el que vull seguir fent mentre que duri Barcelona Actua, i si no... Home, durarà, perquè si cada persona... Això és exponencial també, si la gent es crea un perfil, es queda, aprèn, ajuda, i d'aquí al cielo, no? I va creixent. Una manera d'intercanviar coneixement, no? De fet així, d'ajudar-se uns als altres també, perquè al fi i al cap el que acabes és coneixent gent nova que també t'ajuda a tirar endavant. Sí, i pensa que hi ha molta gent que es dona d'alta per fer una acció solidària, ajudar amb algú, i que com que coneix gent, resulta que està tan ficada en tantes coses que l'alimenta les seves pròpies ganes de tenir companyia. Hi ha molta gent que està perquè es troba sola en un moment determinat, no perquè tingui una necessitat d'alimentació o de vivenda, sinó perquè... I a la vegada té una cosa que oferir, no? Exacte, sí. La cosa que fa, el que sigui. Exacte. Veig que sí que teniu com un ventall molt gran, no?, d'activitats. Sí. Massa, potser. Sí, ha sigut una miqueta vertiginós, i de fet ara un dels altres reptes és una miqueta professionalitzar una mica l'estructura, perquè sí que fa falta, clar, si no hi ha una mínima estructura tècnica, doncs hi ha moments que els voluntaris no arribem a tot, i abans es necessita això, una estructura tècnica, i sí que en 2 anys i mig, perquè es va constituir l'associació el 2011, però quan va començar a agafar més cos va ser a principis del 2012, i la veritat és que en 2 anys ha sigut, tenim més o menys ara donats d'alta, no vol dir que siguin actius totalment 11.000 persones, clar. 11.000 persones. Déu-n'hi-do. Són gent que ha passat per alguna de les vostres activitats? Gent que ha passat, que en algun moment determinat s'ha interessat, perquè és la xarxa, i clar, això és molta gent. En la cena de Navidad no encontré restaurante, ¿no? A ver quién te hace esa reserva. Sí. Mercè, alguna cosa que vulguis comentar que no haguem dit? No, em sembla que ho hem explicat tot força bé, i donar-vos les gràcies per l'oportunitat de poder donar a conèixer la nostra entitat. Doncs Mercè Hernández de Barcelona Actua hem tingut aquí amb nosaltres per parlar d'aquestes experiències de coneixement, d'educació també, de compartir coses, no? que ve una mica lligada amb les següents convidades que tenim, no? Tenim a la Mari Paz i a la Mari Àngels de l'Escola d'Adults de la Verneda de Sant Martí. Bona tarda. Bona tarda. De fet, és una escola de participants, és un concepte d'escola una mica diferent. Parleu-nos una mica, va.
Doncs és una escola que està al barri de la Verneda, al districte de Sant Martí, i és una escola en la que actualment venen 2.400 persones participants, que són elles mateixes les que gestionen aquesta escola. És a dir, són elles mateixes les que decideixen quin és el tipus d'educació que volen rebre, són elles mateixes les que decideixen com organitzar els seus horaris, com organitzar les seves classes, com organitzar també la seva participació a la ciutat, i ho fan d'una forma totalment participativa i assembleària. I a més, ja que estem també en la ciutat que ostenta el voluntariat europeu, doncs també comentar, com és el cas de Maripaz, que hi participen 140 persones voluntàries en l'entitat, que són les que donen suport a totes les activitats tan formatives com de gestió en les que tenim, no? O sigui que tenim 140, més de 140 voluntaris, més de 2.000 i pico usuaris, diguem-ne, i tot autogestionat. Sí, correcte. I a més... I no hi ha vídeos trencats, tampoc. No, i a més, el més interessant és que és totalment gratuïta. O sigui que tothom que ve a l'escola pot participar i pot rebre la seva formació de forma gratuïta. I aquestes formacions, a veure, que jo demà m'apuntaré, quines són les formacions? Doncs fem formació de tot tipus, educació bàsica, i llavors tenim 70 grups de formació en 300 hores setmanals distribuïdes de docència. I van des de l'educació més bàsica fins a la preparació de proves d'accés a la universitat. Després tenim tot tipus de tallers, tenim també l'accés a les tecnologies, que és un tema superimportant, i després pots venir a aprendre idiomes, perquè fem rus, fem xinès, fem àrab, fem anglès, fem francès, fem alemany... Bueno, però anglès i francès ja és una altra història. Rus, xinès, està molt bé. No? És com, vull dir, has començat pel que no acostuma a començar la gent. La gent diu, fem anglès, i tothom, fan anglès, mira que bé. Però has començat pel rus i el xinès i l'àrab, m'has dit. Clar, són els idiomes del futur, no? Llavors són els que hem de donar, perquè una de les coses que també són innovadores en l'escola és que sempre anem al capdavant. Llavors, què és el que es necessita ara? Es necessita anglès, també en tenim, i tenim molts horaris, també el fem durant el cap de setmana. Estem oferint aquests idiomes, però què és el que es necessita ara? Què és el que demanda el nostre mercat laboral? Doncs en demanda aquests idiomes, llavors per això els fem. Llavors, el que és també més interessant i també una forma de com reinverteix el voluntariat que ve a l'escola és que aquests idiomes no els fa gent que l'ha après, sinó que són les pròpies persones, és a dir, doncs el xinès està impartit per una persona que és de la Xina, que va venir a l'escola, la seva mare va venir a aprendre castellà. La persona que fa àrab és d'origen àrab, no? O sigui, nadius, es diu nadiu, no? Exacte. Jo soc xarnego i no... Ni d'allà aprendre català. De tot, perquè tens idiomes, però mil coses, quina és la cosa que més demanda té? O sigui, l'educació primària potser? S'estan passant la pilota una altra. Sempre. Espera un moment. Com era el nom de les convidades? Maripaz i Maria Àngels. Maripaz, tu eres Maria Àngels. Jo soc la Maria Àngels. Maripaz, explica'ns, sisplau. No lo sabemos. Bueno, pues... No, sí que ho sabem, ja per no parlar jo sempre. No, el que ara mateix té més demanda és precisament la formació que es necessita de cara a l'obtenció de proves lliures, no? Llavors ara mateix el que és l'accés a majors de 25 anys, perquè més just acabem de fer inscripcions, ara mateix tenim 50 persones que volen accedir a les proves de majors de 25 anys, tenim unes 60 persones en dos grups per l'obtenció de proves d'accés al grau, per l'obtenció de la bàsica, de la secundària, i també tot el que doni possibilitats d'accés al mercat laboral, doncs això, tot el tema d'anglès, preparem la prova intermitjà que tens la primera titulació d'anglès, el que és el suport del carnet de conduir, tot el que dona aquest accés, perquè és una cosa que s'està notant molt, que la gent necessita de formació, tot i que estem començant a superar la crisi, la gent sap que l'educació és una prioritat que ha d'estar formada i llavors ve a la millor escola del món.
Com vas conèixer l'escola? Fue una casualidad. Yo estaba trabajando en Estados Unidos cuando decido venir a estudiar a Barcelona. La directora de mi colegio me dijo, conozco, porque hizo un estudio con una persona en Barcelona y nos contactó. Y conocí a Javi es voluntario de la escuela hace muchísimos años, hace clase de matemática. Me empezó a contar cómo funcionaba, fui a ver unas de sus clases y no he vuelto a salir de la escuela. Ahí estoy. Mi primer acercamiento con la escuela fue la ruta que tenemos que hacer los voluntarios para conocer cómo funcionan las comunidades de aprendizaje, cuáles son las actuaciones de éxito que necesitamos implementar con los alumnos para lograr el éxito y mantener el éxito que ha tenido la escuela. Y luego fui a la escuela Als Horts a hacer formación de familia. Estuve con las madres de los niños mientras los chicos están en clase. Las madres tienen acceso a aprender catalán, castellano y estuve haciendo inglés. Entonces 2 veces a la semana, por 1 hora y media, estábamos hablando en inglés. Las madres podían decidir qué temas queríamos aprender, porque dependiendo de lo que estaban aprendiendo los chicos. O sea, que fuese algo que ellas podían llevar a casa y conversar con sus alumnos, o sea, con sus hijos y ayudarlos con las tareas. Y en el verano, todo el mes de julio, que muchas escuelas están cerradas, la Verneda sigue abierta y estuve haciendo la clase de castellano oral con un grupo de 32 participantes que necesitan aprender castellano, eso, y también ellos tienen la opción de decidir cuáles son los temas que necesitan para el trabajo, para comunicarse al tiempo que aprenden catalán. Porque cuando nos viene la imagen una escuela, tenemos una imagen ya fija, ¿no? en la mente, pero realmente no estamos hablando de una escuela, estamos hablando de una comunidad de participantes, de aprendizaje, donde no hay alumnos, sino que hay participantes, donde no hay profesores, sino que hay dinamizadores, y donde el conocimiento no solo fluye de uno a todos, sino que fluye entre todos, ¿no? Es que la gran diferencia y lo que hay que entender para poder participar es que se habla del aprendizaje dialógico. Antes el aprendizaje era entendido como yo sé, tú no, y yo te lo doy, te lo entrego y tú lo tienes que aprender como yo te lo entrego. Y desde que aparece el aprendizaje dialógico, se entiende que todos sabemos, por lo tanto tenemos la capacidad de utilizar el diálogo para transferir información y para ver qué es lo que yo sé y cómo lo aprendí, que no necesariamente es la forma académica, pero lo sé y lo puedo compartir y lo puedo enseñar. Y las comunidades de aprendizaje, con eso como base, ponen en práctica los grupos interactivos en que se presentan tareas, las clases se dividen en grupos y los alumnos tienen que trabajar juntos para poder resolver esta tarea que les ha dado, que puede ser de matemáticas, puede ser de lenguas, puede ser de lectura, o sea, es el diálogo el vehículo para el aprendizaje. Se me está ocurriendo que como todo esto son al fin y al cabo gente que va voluntariamente, fracaso escolar cero, ¿no? Es decir, no creo que nadie acabe abandonando algo que decide que va a hacer porque es difícil. Es, una de lo importante que tiene la escuela es que no solo los que entran no se van, sino que los colegios que han tenido historia de fracaso escolar, que han implementado las comunidades de aprendizaje, han revertido esa situación. O sea, escuelas que han sido históricamente con abandono escolar, se inserta la familia, las comunidades, es eso, una comunidad, no solo los alumnos y los maestros, también las familias, los voluntarios, la gente del entorno. Entra a las salas, ayuda a dinamizar los grupos interactivos y se genera, todos aprenden, por lo tanto se queda. Es una escuela de éxito, ¿no? Porque hay un caso, ¿no?, de una persona que entró con un nivel inicial a aprender i acaba en la universitat sacant-se la carrera. Correcte, sí, no, hi ha més d'un cas de gent que accedeix a... No, sempre diem que l'escola d'adults de la Verneda de Sant Martí és una escola on les persones s'atreveixen a somiar, no? I diem que s'atreveixen a somiar perquè s'atreveixen molt a projectar el que realment volen i ho aconsegueixen, no? Llavors, efectivament, moltes persones que han arribat a l'escola perquè no havien pogut accedir a un curs d'anglès perquè no tenien el graduat en educació secundària, no? Doncs es van apuntar a l'escola, van obtenir el graduat, van superar les proves d'accés, s'han tret la carrera
i s'han tret a programes de doctorat, no? És a dir, han fet una trajectòria brutal, no? Però també és una escola on persones que no sabien llegir ni escriure han fet processos d'alfabetització i ara estan llegint autors com Kafka, no? O La Metamorfosis, o estan llegint Don Quijote, o estan llegint La plaça del Diamant, no? I ho comparteixen a través de les tertúlies literàries, no? O són persones doncs, que estaven totalment excloses, que són persones de les que recullen les escombraries, no? Que recullen ferralla i que doncs, gràcies a un procés de participació, no? En les classes de castellà oral que explicava la Mari Paz, no? A través de grups interactius, doncs ara també estan participants de processos com és el grup multicultural que tenim a l'escola, no? Que facilita molt la intercomunicació també i la multidisciplinaritat, no? I el fet de que puguin conviure les diferents cultures, no? I això és superrellevant, no? És una escola d'èxit. I una escola d'èxit i també amb història. Exacte, sí, és una escola amb història perquè sorgeix vinculada, no? Als moviments de reivindicació veïnal dels anys 70. Són els propis veïns i les pròpies veïnes del barri els que veuen que hi ha una necessitat formativa i són ells mateixos els que s'organitzen per poder reivindicar aquesta escola per al barri, no? Un barri on no hi havia cap tipus de servei, on no hi havia ni tan sols transports que comunicassin amb el centre, on només hi havia vivendes, doncs són ells mateixos els que reivindiquen aquesta escola per al barri i ho aconsegueixen, no? I aquesta reivindicació d'aquests veïns i d'aquestes veïnes encara està present avui, 35 anys després que tot això succeís, no? I està molt palès i això és l'important. Potser no és casualitat, no?, que l'èxit d'aquesta escola sigui perquè també està en un barri com la Verneda, un barri que mai s'ha resignat, que sempre ha lluitat i que sempre ha volgut trencar barreres i trencar tòpics, no? I avui en dia doncs, encara passa això. Encara passa això. Ara mateix, per exemple, una de les situacions que tenim en el barri i en el que hi ha hagut una ràpida resposta, no?, fruit d'aquesta reivindicació, és que ara mateix tenim ubicats, s'ha traslladat el Casal Tramuntana i al barri, i ràpidament doncs, els veïns i les veïnes, els moviments associatius s'estan organitzant per poder doncs, tenir una resposta i una reacció davant d'aquestes situacions, en aquest cas antifeixistes, no? És també una característica que és important al llarg de la història de l'escola, de com ha donat resposta a elements que han succeït, no? Doncs va passar amb l'entrada a la OTAN, va passar també amb el cas de Kosovo, no? Ha passat també doncs, en molts moments que s'ha decidit de reivindicar coses per al barri, per la ciutadania, que l'escola s'ha posicionat, no? Una escola que somia, i potser podríem somiar un país amb que les escoles fossin així, no?, de comunitats d'aprenentatge. A mi m'ha encantat això d'una escola que somia, eh? Teniu classes de màrqueting també, no? De publicitat... No, és que té ganxo, tio. Nosaltres que tenim Boca Ràdio, vull dir, falta algo, falta... A més, clar, jo tinc la sort d'haver estat també en aquesta escola treballant i participant, i és que hi ha unes jornades de somni que es fan anualment on somien i tots els somnis s'acaben complint. Tenen una recepta màgica que encara no he descobert i el dia que es descobreixi doncs serà la passaré, que això, no?, que comenceu a somiar cada any per veure quin futur li ve a la vostra escola, no, Mari Paz? Doncs això, unas jornadas de somni. Sí, yo había llegado hace muy poquito a la escuela y me dicen que esta jornada es increíble. Yo no conocía toda la historia, no había estado ahí mucho tiempo, y es un grupo de personas de distintas edades, de distintos orígenes, distintas culturas, distintas lenguas, que se sientan a soñar qué quieren para su escuela, qué es lo que necesitamos, qué es lo que pensamos, cuáles son las necesidades, y en conjunto decidir cómo llevarlas a cabo. Y es maravilloso ver cómo cada año se van logrando los sueños de los participantes. Mare meva, Oriol, que m'estan donant ganes d'estudiar. Doncs no, de participar, t'han de donar ganes de participar. També. Doncs Mari Paz i Maria Àngels, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. És un plaer escoltar experiències d'èxit, no?, i que flueixen d'això, del voluntariat de centenars de persones per ajudar un barri com la Verneda. Moltes gràcies per haver-nos convidat. Gràcies per estar aquí. Vale. Jo? Sí, tu. Tens un grupillo de música i estàs començant a tocar? Pues sí.
¿Formas parte de una banda y te molaría sonar en la radio? Ja dije que sí. Envia'ns una mostra del que fas a música@bocaradio.org. ¿Lo cual? música@bocaradio.org. Ahora mismo lo envío. Que una luz va cayendo a mi alrededor. Doncs arrenquem la recta final ja del programa amb l'Alba Cuevas de Tanquem els CIES, que ens venen a explicar aquesta nova campanya que ha arrencat fa escassament 2 setmanes, si no vaig errat, que pretén ser la definitiva per aconseguir el tancament d'aquests centres d'internament d'estrangers. Exacte, només una coseta, hem canviat no és el Tanquem, que el Tanquem és la plataforma que fa temps que funcionem, sinó que la campanya aquesta és Tancarem el CIE, amb aquest tema de canviar i de dir que aquest cop ho aconseguirem. I la convicció de que ho farem. Exacte. Explica una mica per la gent que encara no sap el que és un CIE, explica'ls una mica què és. Aviam, un CIE és el centre d'internament per a persones estrangeres. Aquest és un espai, no vull dir un equipament, o sigui, un espai semblant, tot i que no es defineix com a centre penitenciari, és un espai que gestiona el Ministeri d'Interior amb la Policia Nacional i on es retenen a persones que no tenen papers fins a 60 dies. El fet de retenir a les persones estrangeres que no tenen papers és pel fet de no tenir papers. Això no treu que als darrers anys el CIE també s'està utilitzant per posar a les persones que sí que han comès un delicte abans de ser expulsades. Però els CIEs originalment es fan únicament per retenir persones que no han comès cap delicte. Aleshores, van haver-hi casos complicats, inclús amb pallisses i morts de persones dintre del CIE, i des de feia un temps ja, però això ha agafat cada cop més volada i la plataforma Tanquem els CIEs ha anat creixent, fent diferents tipus d'activitats. Què és el que heu fet? Jo però no soc, o sigui, jo si parlaré més com a Sos Racisme, perquè sí que és cert que Sos Racisme formem part de la plataforma, però seria injust que jo expliqués el que hem fet Tanquem. El que sí que hem fet totes les entitats, tant Tanquem com Migra Studium, que és una altra entitat que també treballa com Sos Racisme, és que els darrers anys hem pogut portar denúncies de diferents situacions de vulneracions de drets humans que es donen al CIE. El CIE, malauradament, els darrers 4 anys al CIE de Barcelona han mort 4 persones, 2 per suïcidi, però les altres 2 per una insuficient assistència sanitària, i també s'han donat diferents casos, per no dir Déu-n'hi-do els que es donen, de maltractament per part de cossos policials. El bo és que en els darrers anys, i sobretot arrel de la mort el 2012 d'un jove, de l'Idrissa, al CIE, va ser un moment, un canvi, perquè de cop i volta els CIEs van començar a ser una mica més coneguts. Una mica. Jo reconec que fins fa poquet no sabia ni que existia això. Exacte, molta gent, i tot i ara que potser hi ha un major coneixement, si tu vas pel carrer, i ara que estem amb la campanya aquesta, que fa 2 setmanes que l'hem iniciat, la gent no sap que és un centre d'internament, i normalment es pensa que si es reté una persona, que si es priva de llibertat... Algo habrá hecho, la famosa... Clar, perquè de fet, dins de l'estat espanyol només es priva de llibertat si algú ha comès un delicte. Aleshores, el fet de privar de llibertat és un tema que trenca, va de cara, vulnera totalment o atempta contra l'estat de dret. Aleshores, per això és la gravetat de la seva existència. Potser una de les causes perquè no hi ha aquesta repercussió és perquè tampoc no pot entrar ni la premsa als CIEs i segons com, perquè entren certes persones, inclús algun diputat que ha intentat entrar, li han posat moltíssimes traves per poder veure la realitat, no? Exacte, nosaltres des de Sos Racisme formem part d'una plataforma a nivell europeu que es diu Migra Europe, que fa bastants anys, poder uns 5 anys, organitzem una campanya que es diu Open Access, que la idea, el que promou la campanya és poder entrar al centre d'internament amb eurodiputats, en aquest cas. L'any passat, el 2013, una innovació que volíem fer era intentar entrar els eurodiputats, les organitzacions socials i premsa. I una vegada més, no. Parlant d'això, de diputats, l'altre dia estava mirant el debat de política general del Parlament i, bueno, jo el vaig mirar més o menys sencer, però no del tot. Però sí me'n recordo del David Fernández, de l'Escrup, que deia autèntics Guantánamos al nostre país. Això és així? Això és així. Pensa que la situació, nosaltres, tot i que a mi no m'agrada fer aquesta comparativa, però les condicions d'internament del CIE són molt pitjors que una presó europea. Evidentment, hi ha altre tipus de presó. Per exemple, al centre d'internament de Barcelona, a les cel·les, i són cel·les, no? A més, tenen un punt
de cutrerío, i el CIE de Zona Franca és del 2006, amb la qual les instal·lacions haurien d'estar en unes condicions millors, però un dèficit molt important: no hi ha lavabo a la cel·la, i de 10 de la nit a 8 del matí els interns no poden sortir de la cel·la, amb la qual si volen anar al lavabo han de demanar permís a la policia. Molt sovint tampoc se'ls obre la porta, i la comparativa que expliquem sovint, aquestes persones fan pipí en ampolles d'aigua. Fixa't la tristor que és pensar: aquestes persones no poden anar al lavabo, i és una reclamació, ho reclamem, però el que hauríem de reclamar és: aquestes persones no haurien d'estar aquí, i punt. Llavors arribes a una zona paradoxal absurda, no? De defensar coses que, bueno, ja que no podré tirar baix al centre, demanaré que, no és una mica... Sí que passen, o sigui, tant Sorracisme com les entitats que fa temps que treballem, el nostre horitzó és el tancament del centre d'internament i la derogació de la llei d'estrangeria, això és claríssim. El que sí que ens trobem és que, lamentablement, com les condicions són tan greus, tu com a entitat que el que vols és el tancament del centre d'internament o que derogar la llei d'estrangeria, has d'exigir que es garanteixin els drets humans a les persones que ja estan retingudes, no? I el tema del lavabo és una pequeñez, no? Sí, és com una escalada, no? Exacte. Com anar guanyant aquestes parcel·les de drets. Exacte, i més que res el fet de que, o sigui, el que no pot ser, si a més de vulnerar el dret principal, que és la llibertat, si a més no et donen dret a comunicar-te amb els seus familiars, no tens dret a saber la teva situació... L'aïllament, no? És molt fort. Doncs per intentar tancar els CIEs, un seguit d'entitats us veu unir per fer aquesta campanya de Tanquem els CIEs, que encara la que esperem que sigui la recta final, que va començar fa 2 setmanes, que és Tancarem els CIEs. En què consta aquesta campanya? Aquesta campanya es concreta en 2 accions fortes, 2 accions polítiques, que seran el 17 i el 18 d'octubre. El 17 és un míting, si volem aconseguir 100 veus que s'alcin contra el centre d'internament de Barcelona, el farem a Cotxeres de Sants el dia 17 a partir de les 7 de la tarda, i el 18, que és dissabte, és el dia que anem a jugar-nos a la Forta. Volem envoltar el centre d'internament com una mostra de dir això no ho volem i per això volem aconseguir aquesta envoltada. Aleshores, hi ha 2 temes importants que han canviat una mica l'estratègia que fins ara seguíem. Per una banda, el fet de que hi hagin moltes entitats de diversos àmbits que s'han sumat a la campanya. Aleshores, aquest any, amb aquesta campanya contem amb el suport d'entitats, jo dic, des de l'ANC i Òmnium Cultural, que són entitats que ara mateix estan marcant molt l'agenda mediàtica del país, Consells de Joventut de Barcelona i Catalunya, FAP com FAP, passant per la FAPAC, l'MLP, vull dir que realment, o els sindicats, o també fins i tot es compta amb el suport de partits polítics. De fet, necessitem que els partits entomin aquesta reivindicació i facin el que puguin o el que calgui per tancar-lo, no? Aquesta és una part important. I l'altra part important de la campanya és situar la reivindicació dins del debat aquest de país. No? Hi ha gent que ens diu: esteu bojos, entre l'11 de setembre i el 9 de novembre, no? Intentar tirar això, però sí que una cosa que diem és que en la possible Catalunya o en un nou país no hi caben els centres d'internament. De fet, el que estem fent és construir un nou país per evitar aquestes coses també, i està molt encertat que aquest discurs també estigui en un moment tan important en què a vegades molta gent es pensa que el debat sobiranista ho copa tot, no? I que no només és això, no? Que no només és el canvi d'una bandera, sinó que és fer-ho de contingut, i és el que esteu fent també vosaltres. Exacte, aquest és el tema, no? No podem avançar en una Catalunya, o no podem estar reclamant, per exemple, el dret a decidir que tenim i no plantejar-nos a decidir què o a decidir-ho tot, no? Una mica, aleshores, tot i que és difícil no incidir en aquest context així, però creiem que és primordial. Doncs dues activitats centrals d'aquest Tancarem el CIEs, la gent que us vulgui donar suport, que vulgui participar, o potser inclús alguna entitat que ens estigui escoltant, com es posen en contacte amb vosaltres, d'on poden treure més informació, xarxes socials, webs? El més fàcil és, tenim la web, que és les www.tancaremelcie.cat, aleshores també a Twitter també ens troben, Tancarem el CIE, i el que necessitem jo crec que són 3 coses primordials. La primera, que la gent s'adhereixi, que sumi a la campanya. La segona és mobilitzar-se. Necessitem, i sobretot el 18 d'octubre, necessitem ser més de 2.000 persones per envoltar el centre d'internament. De fet, hauríem de poder ser 2.000 o duplicar aquestes 2.000. I la tercera, fer córrer la veu. El que necessitem és que la gent no només s'impliqui ella mateixa, sinó que en tot el seu àmbit, a la feina, a l'escola, al carrer, allà per on vagi, digui aquesta mobilització perquè ens la juguem, i que també diu molt d'una ciutat
que accepti tenir un centre d'internament aquí mateix, que per molt que estigui a la zona franca, aquest centre d'internament està a Barcelona i van els nostres veïns i veïnes. Doncs molt bé, no sé si hi ha alguna cosa més que vulguis comentar que no haguem dit de la campanya. Una última crida que la gent participi. Última crida, exacte, que ens participem, que la gent es mulli, que no pensi que com a mi mai em ficaran en un centre d'internament, això no va amb mi, no? Tenir un centre d'internament, jo sempre ho dic, no és un tema d'immigració, és un tema de drets humans, és racisme i això, una ciutat amb un centre d'internament és una ciutat clara on no hi ha democràcia. I una ciutat com Barcelona, que és multicultural, que sempre ha viscut de gent que ha vingut i que l'ha fet créixer i l'ha fet millorar, no podem quedar d'esquenes d'aquesta realitat, per tant hem de ser-hi i em sembla que la gent de Boca Ràdio estarem, si més no títol personal segur, amb nosaltres. Sí. Aviam així si el tanquem aquesta vegada. Doncs Alba, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Merci a vosaltres. Estem acabant ja, David, eh? Ja estem. Jo estic al·lucinant amb la gent que ha passat per aquí. Sí, no? Amb una hora de ràdio hem pogut aprendre molt, conèixer moltes experiències tant personals com col·lectives, de moltes entitats que treballen en xarxa per millorar la nostra ciutat i per ajudar a la gent a tirar endavant. Per tant, ens podem sentir orgullosos, no?, de la ciutat que tenim. Jo, orgullosíssim. Jo estava apuntant aquí, demà et faré un informe, a primera hora te'l porto tot. No, en sèrio, de la gent, de què està fent, de com... És genial, realment. Però abans d'acabar tenim aquí uns quants de Boca Ràdio que no sé si volen passar un moment per parlar. Tenim una festa de tancament, d'inici de temporada la setmana que ve. La gent de Boca Ràdio que vingui, no?, que es posi els micròfons una mica i parlem una mica. Va, Carles, Ignasi. Ara està ben una marabunda pel públic de gent que està boja per pujar aquí a parlar amb nosaltres. Gent encantada de formar part. Carles, em sembla que acaba d'arribar de Vic, o gairebé. Jet lag de Vic, no? Però amb molta música i amb molta... Molt bones tardes a tothom. El Carles tampoc entra? Es queda aquí, el Carles? Va. Carles Sánchez, vinga, t'estimem i volem aquí. Compartirem micro, Carles. Share. Sí. Ara és el moment d'autobombo, no? Ara és l'autobombo, spam moment. Avisem a la gent que no posi filtre spam perquè si no ens quedem sense antena i sense emissor. Hola, Toni. Setmana que ve. Iniciem temporada. Dissabte és 27, ja? Sí, és la setmana que ve. Doncs dissabte 27 de setembre a partir de les 9 del vespre a l'Espai Jove Boca Nord, just a sobre el túnel de la Rovira, a les muntanyes del Carmel, Font d'en Fargues. Molt a prop del metro del Carmel? Molt a prop, sí, on va haver-hi un petit sotrac, però que després ens n'hem sortit tots molt bé. Vinga, va. Ja està l'entradilla, ja t'has passat. També és a prop de casa la meva àvia, si a algú li interessa. Doncs fem una festa de presentació de la temporada 2014-2015 de Boca Ràdio, l'emissora que escolta les altres emissores. Llavors... L'emissora que fa putrum. Sí, llavors de 9 a 10, un quart d'11, si ens ho preparem molt bé, farem, l'intent com a mínim que volíem fer era una mena d'entrevistes creuades. Per exemple, la Jam Session entrevista a aquesta nit. Llavors estarem 5 minuts parlant, o jo preguntant-li al Carles Sánchez què és el seu programa, què hi fa, quin interès vital té, quines problemàtiques té com a programa. Carles, ja sabràs respondre això, ja sabràs. No ho sé, però jo intentaré després preguntar, per exemple, a la gent del Bocorella, a veure, el mateix que m'hagi preguntat el Carles. El mateix? Ah, exactament, el mateix. Llavors comença tu primer. Una mica és així, és el fet de no tenir guió. És allò, ens tirem pel balcó. És una cosa que mai fem a Boca Ràdio. Sempre anem, com avui, anem amb un guió treballat durant setmanes i setmanes. Avui està la prova. Jo he dit que brutal. I això, llavors, després de les entrevistes, que encara hem de veure com ho fem, però tenim una setmana, no menys 6 dies ens queden, doncs hi haurà un superconcert amb una entrada fantàstica de 3 euros, que serà el 100% la recaptació dirigida al grup que actua, que es diuen Snooze, S-N-O-O-Z-E, que és un grup de xavals que tenen 18 anys ara mateix i que aquest any, diguéssim que dintre de la seva joventut és el seu any d'explosió, perquè al novembre de l'any passat van guanyar, del 2013, van guanyar el Festival Concurs Embrió, la 10ª edició, i al maig van guanyar la 4ª edició del Festival Brot, un concurs que està fet per bandes fins a 25 anys, però ells amb 18 anys van arrasar i van guanyar. Llavors, com ens estimem molt, hi ha músics que són del barri, la família Vallvé, entre d'altres, doncs estaran allà regalant-nos un concert que els hi fa molta il·lusió. Doncs també ens farà molta il·lusió participar. Espera, que quan acabi el concert... Espera, Carles, jo és que poso la directa i no... Sí, anava a veure si algú més parlava, però... Ve de Vic, encara no ha ficat el fre de mà encara del cotxe, encara està... És que fa unes hores estava Vic Naranja i Vic Cristal, llavors porto el ritme. Vic Red Bass. Yes. I què farem després del concert? Després del concert... Sí. Guió, mira el guió.
Què farem després del concert? Els Boca Ràdio DJs, la presentació dels programes va abans, no? Sí, abans, a les 9. Doncs després dels concerts... Els Boca Ràdio DJs! És una cosa que no hem fet mai, tampoc. Que és muntar una cabina de disjockeys, qui vulgui punxar un CD, amb ordinador, doncs tindrà totes les opcions i intentarem, depèn de qui hi hagi, qui vulgui participar o no, que anem posant un tema cadascú, allò que es diu una sessió oberta. No algú que està durant mitja hora o 3/4 posant el xes cançons. Open session. Open session. Mira com sabem idiomes. És mainstream, Tot i que hauries d'anar al col·legi de la Verneda a aprendre més, Per dir-ho en xino i en àrab i en... Millorar l'accent, bàsicament. Acabo de passar pel col·legi Cervantes, precisament. Bueno. I ja està, el referent al dia 27 és això, i ens fa molta il·lusió que els amics de Boca Ràdio i els que encara no ho són, o els que són amics dels Snooth, doncs vinguin. O els que són amics però no ho saben. També. I els que no són amics que vinguin, també. Sí, els enemics també són benvinguts. Perquè si sabeu que si no tenim enemics no som ningú. Repassem una mica, això serà el dissabte que ve, dia 27, no? A partir de les 9 de la nit. A partir de les 9 del vespre, de 9 a 10 presentació de programes i a partir de les 10, més o menys, concert a més Snooth, no? Correcte. Perfecte. I després Boca Ràdio DJs fins que ens facin fora del Boca Nord, perquè els treballadors d'allà són uns rancis. Bueno, això era broma, Em diuen pel pinganillo que hauríem d'anar acabant. Ah, molt bé. Dic perquè sou d'allargar-vos fàcil, tots 5. Sí. I això que no estava preparat, Jo durant aquests 2 últims dies a Vic anava pensant, hòstia, ens havíem d'haver reunit i jo... Clar, és que dijous vaig deixar la ciutat comtal i em vaig instal·lar a la capital de la Plana. Llavors, clar, no... On hi ha més... Vols explicar alguna cosa, Carles? Vols explicar coses? Exacte, vols parlar? aquí has vingut, Carles, va. A dir hola, però m'he obligat a posar-me el micro i ja sabeu que me mola. Anem tancant, no? Anem tancant, doncs... No començàvem a 2:45? No, ara és el següent. És el següent. La secció. Sí. Ara és el segon programa. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies per aquesta estona de ràdio tan divertida que ens heu fet passar. Doncs David, ja hem acabat això, ja ho tenim. Ja ho tenim, està fet. Podem anar cap a casa. Demanem un aplaudiment. Volem felicitar els 2 locutors que magistralment heu conduït aquest gran programa de ràdio. Però això és extensiu als tècnics i a la gent que ha estat aquí ajudant i a la gent que s'ha estat escoltant i a tota la gent que ha vingut. Sense ells no hauria estat possible. Que associatius som tots. Exacte. És que el voluntariat. Uau. Doncs això, que fins aquí el programa especial des de la Fira d'Entitats, a l'Espai Torre Josana, a la Fira d'Entitats d'aquesta Mercè 2014. Us animem a seguir disfrutant d'aquesta festa major de la nostra ciutat i també del nostre barri, perquè també són festes majors d'Horta, no? Que aquí la gent se n'oblida que l'important és la d'Horta i no de Barcelona, però bueno. Exacte. Correcte. I de Poblenou. I del Poblenou també, exacte. Que de fet... Tots són Barcelona. Exacte. 10 districtes. Doncs això, moltíssimes gràcies per estar aquí, per haver-nos escoltat, gràcies a la gent que tenim aquí sentada escoltant-nos i sintonitzeu el 90.1. De la FM. O bocaradio.org. Exacte. No hi ha un pica-pica ara. Sí, està aquí darrere, no el veus? Uau. Doncs res, moltíssimes gràcies i marxem. Boca Ràdio, jove de barri i estratosfèrica.